Teníem programat primer poemes i després cantar l'Orfeó del... Coral. És un Orfeó perquè hi ha un home, Ho dic perquè hi ha un home. Primer començarem cantant una cançó elles amb l'ajuda de l'acompanyament del pianista, el Xema Briera, i farem primer cantant una cançó que tinguem de so. La primera, llavors es llegirà un poema, els cantaires van dir a la directora que els hi digués quiets sense enraonar quan dirigien el poema, perquè diu que són molt xerraires. Jo només dic el que em diu. I llavors tornaran a un altre poema i després tornaran a cantar total 4 cançons, no fareu? No sé si hi haurà algun mis, teniu preparat algun mis o no? Vinga, doncs anem a començar. Bueno, la directora ja la coneixeu tota, Bé, ara anem ja a presentar els nostres representants, el Pep i el Joan Maria.
bona tarda. El sentiu bé allà baix? Sí. Llavors ara llegirem un text d'un senyor que es diu Ramon Palau Bisbal i que posa moltes coses a internet i a les xarxes socials. Aquí algú d'aquí ho ha vist i li ha semblat molt adequat pel dia. O sigui que aquí anem. És de nit. El silenci cau sobre el poble com una manta espessa. Però dins de casa, la claror d'un llumet vell il·lumina un llibre obert. El teu avi el llegeix a mitja veu, perquè fora no es pot. Perquè la llengua que estima, la que ha parlat tota la vida, li han dit que no val, que no serveix, que molesta. I tot i així, ell resisteix. Com ho va fer la teva àvia, cantant cançons en català als fills mentre es feia el sopar. Com tants avis i àvies d'arreu del país que van mantenir viva la flama quan tot semblava condemnat al silenci. Perquè quan parlar la teva llengua es converteix en un acte de desobediència, cada paraula és una victòria. I entre aquelles parets humils s'hi recitaven versos de Salvador Espriu que ens va recordar que ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. O paraules de Miquel Martí i Pol que ens deia: vull parlar amb la meva llengua, dir qui sóc, d'on vinc i cap a on vull anar. No només eren poetes, eren resistents de la paraula. Mercè Rodoreda escrivia les seves meravelles des de l'exili, mentre Pere Calders amagava l'humor i la crítica dins de contes aparentment innocents. Joan Fuster, des del País Valencià, ens advertia: tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Ells van escriure mentre els nostres avis defensaven la llengua amb la vida quotidiana, parlant-la encara que fos a cau d'orella, ensenyant-la sense llibres, passant-la de mà en mà com un tresor prohibit. I ara som nosaltres. Ara és la nostra veu la que pot trencar el silenci. Ja no ens ho impedeixen amb lleis, però ens ho enterren amb indiferència, amb pressions subtils, amb menyspreu disfressat de comunitat. Però cada vegada que decideixes parlar català amb un amic, amb un desconegut, amb un infant, estàs honorant aquell avi que no es va deixar doblegar. Estàs donant sentit a tots els llibres escrits sota censura. Estàs plantant cara a la por, la vergonya i la renúncia. Parlar català avui no és només un dret, és un homenatge. És continuar una cadena que ens uneix amb aquells que van lluitar en silenci perquè avui tu i jo poguéssim parlar en veu alta. No deixis que es perdi. No deixis que sigui només un record. Parla, llegeix, escriu i estima. I fes-ho en la llengua que et fa ser el qui ets. Continuant amb l'acte, ara es cantaran la Pepina.
Bé, una miqueta més de poesia. Aquesta vegada és d'un poeta que es diu Blai Bonet, que aquest any ha estat recordat en el Dia Mundial de la Poesia. És un dia on es llegeixen poemes d'un poeta en especial, i aquí a Santa Coloma vam fer repetint la mateixa poesia en molts idiomes. Aquesta, els molts idiomes, jo no ho puc fer, i n'he triat un altre. Blai Bonet és un poeta mallorquí. Va entrar als 10 anys al seminari, va sortir als 22, perquè va agafar tuberculosi i la va poder anar resistint durant tota la seva vida, que va ser bastant llarga. Ha estat un escriptor que ha escrit uns versos i també novel·les amb el sentit de com es fan les novel·les modernament a altres països. Aquí el que hem triat és una crítica que fa de l'escola que ell segurament devia tenir. De Blai Bonet, Escola Graduada. Era una sala quadrada i tenia 5 finestres, una muntanya pelada que era violeta als capvespres. Darrere d'un mestret vell, Jesús estava enclavat, José Antonio ampliat, Franco amb un feixí vermell. La tarda era com un ciri. Tocava història d'Espanya. Hi havia un gran cementiri, la creu, els morts, un que guanya. Darrere els vidres volava la bandera de Tergal. Volava, volava. Estava a l'aire i fermada un pal. Damunt una vidriera el sol fugia. Al camp no. Feia fred. La sabatera cantava al camp de cantó.
sa moixa m'ha fet moixons, vestits de seminaristes quan han obert els ullons. S'han tornat tots comunistes. Molt bé. Bé, ara farem la tercera cançó, que és La vida és trista. El Joan, perquè es portava preparat més poemes, ens en recitarà un altre, perquè veieu que és un artista igual que el Pep. Tenim dues estrelles de primera divisió. Bé, a mi m'havien dit que només en recitaria una, i llavors per triar
vaig triar l'àrea i ara em diuen que necessiten una segona. Sí? No posem a ningú, Bé, aleshores en tinc un altre, evidentment, del Blai Bonet, que aquesta és una mica més difícil. Blai Bonet, de la passada pel seminari, va tenir un impacte a tota la seva vida d'una religiositat molt gran i comparava sempre la religió amb el que passava a la vida i amb les persones. I aquesta és una que parla de Catalunya i de Sant Jordi. Entre baix i alt camp, la Catalunya d'ànima és, en la seva cristal·lina caliuera, la necessitat fonda de tenir un drac vivent, que no la deixi viure en pau ni en bandera, com en un pa de noces, lluny de l'arma i la ment. Entre la vinya i la pols de la mà, el català és fidel igual que un violí, que, si el deixen en pau, és fusta que morir, que si l'ataquen és lleó del pa. Si amor és just etern després de mort, que la batalla no en sigui un amor, sinó un Jordi de veu de ballesta que tothom digui: tu, català d'or, si el món és tan formós que ni s'ha mort, sia'ns el drac, la idea i la ginesta. Bé, per acabar aquest acte ens farem una benèdia. A Catalunya.
No aturats de la bellesa vostra, del camp. I ara la rematarem amb un parell. Vosaltres teniu que fer aigua perquè esteu assodegats. Gràcies.